I pel seu substitut ha fet gol. El Giovanni! Després, com Òscar ha jugat aquesta pelota interior, com l'ha baixat Rivaldo, Giovanni, que Conra t'ha enviat a corna. Torna a jugar el Barça. Blat com el punxó, però important. Atenció a la pilota a l'interior, gol, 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 gol! Difícilment explicable, aquí la veiem. I és que està completament sol, completament sol. El control és magistral i l'errada clamorosa. Ens podem divertir avui. Sí, si continuen aquest... Però no canviarà. Quina pilota ha robat Òscar, més bona, cabe, se'n va Rivaldo! Gol, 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 gol! Defensor, aquí la veurem, té el defensor, fa un control bo cap a dintre, fintant-li a Guado, i després ha de rematar amb... Quina pilota roba Òscar. Sí, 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 ha estat una errada de Sungri, un encert de... d'Òscar, però la veritat és que aquí remate molt forçat. La pilota dintre, ha pogut tallar amb el cap Sergi. Pilota a peus de Rivaldo, que rep els aplaudiments del públic. Aixeca el cap, Òscar fa una bona centrada. El control de Rivaldo, davant d'ell Belsué. Ve també el top. Figo protegeix a Cunha, el llançament de Rivaldo és directe, l'ha deixat passar Giovanni. Ha pogut posar la cama Xavi Aguado. Pilota per Figo, prova del plantejament... o més que el plantejament, el posicionament, ja que és... Prova el xut Rivaldo. I a més, em fa el nas que avui l'home està especialment inspirat. Mirin quina pilota per Giovanni, Giovanni! Giovanni encararà Conrad! Gol, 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 gol! 12 minuts, hem vist 4 gols. Sí, sí. I situats de la manera que més pot agradar al públic. Aquí tenen el gol de Giovanni. Amb Òscar com a davantecentre, no? Estava una defensa zonal de 4 homes, que us cree, clar, tenir dos homes. A Rivaldo. Rivaldo ha fet un cop de... No es pot assenyalar com a falta. No estava la pilota en joc. Quin cop més senzill. La centrada de Ferrer busca el cap de Rivaldo, un pèl alta. Atenció, Òscar a l'interior de la gran, busca col·locar-se bé la pilota. Encara Òscar lluitant. Òscar la veja per Rivaldo, la pilota solta, Luis Enrique, gol, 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 gol! Gol. Increïble, aquí tenen el que acaba de fer Òscar, lluitant amb un, amb l'altre, entre dos, deixant una pilota per Rivaldo, que la torna a penjar perquè entri Luis Enrique i marqui. Quin gol! Han encaixat més gols. És que aquest equip... Ha estat Luis Enrique el que ha jugat. Rivaldo, amb Luis Enrique, el públic s'ho està passant d'allò més bé, encara Rivaldo se'n va de dos, cau a terra. Tocant i s'estan divertint l'equip contrari, no? Jo crec que és Garitano. Sí, sí. Encara que entre després del Sue... La que fa més mal és la primera de Garitano. I a més és clara. Som al minut 28 de la primera part del partit. El resultat és de 4-1. Hi ha una època que la veritat és que pràcticament no sortia mai per celebrar cap gol. Va passar. Hauran de quedar-se assegut. De buscar-la Rivaldo. Que avui està jugant del que vol i on vol. A robar el Barça, Salades, el primer toc ha jugat per Rivaldo, mira Rivaldo bien què pot fer, juga enrere. Del seu centre del camp, jugadors com Rivaldo, Figo, no han jugat el Quili González, cop de cap defensiu de Naval. Rivaldo, al cercle central, ha baixat a pressionar-lo Luis Enrique, Rivaldo. Estan pressionant, s'estan anticipant, i la veritat que el Salades ha fet molts problemes a l'hora de sortir amb la pilota, i això que tenen moltíssima qualitat. Encara Rivaldo fent... Gigasagas d'entrada per Roger. Ha pegat a la banda. Ull, Pere, perquè en aquest dribbling Garitano ha quedat lesionat, probablement de gravetat, allà on fa pocs dies va ser fins i tot... El bon jugador del Saragossa, dos xuts, aportaria un gol. Aquí tenen l'acció de Garitano. Se li queda clavat el peu a la gespa o fa aquesta... Aquí tenen l'acció. Àngel, què li sembla? El descans. I aquí tenen el percentatge d'ocasions de gol. 6 per cada equip. Ha perdut ara Rivaldo. Ha reaccionat molt ràpidament, ha posat la cama. Sergi, pilota per Rivaldo. Davant d'ell ve el suec. El retall, encara Rivaldo, jugant enrere per Noc. Havia de canviar perquè s'ha fet mal. No ha tingut temps de fer un gol, Àngel. Té molta facilitat de la rebatada i fer gol. Atenció, Rivaldo en carrera, l'acompanya Òscar, deixa la pilota Rivaldo per Òscar, se la prepara, li ha quedat una mica lluny, fa la passada, gol, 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 gol. Sense cap mena de dubte, Àngel, aquesta sensació. D'aquesta manera, Rivaldo marca un hat-trick per primera vegada des que és del Barça. Senyor Albert, qualsevol possibilitat. Corre Luis Enrique, talla Solana.
Pilota per Rivaldo, i ara demana Luis Enrique, cabeça a Rivaldo d'Aragón, encara Rivaldo amb la pilota als peus. Aquí. Mirin com se'n va d'Aragón. Impact. Fa la centrada Figo, al segon pal Rivaldo. Rivaldo prova la rebona, fora! I la gent crida Rivaldo, Rivaldo. Imagina't si fa gol, eh? Uf. Quina falta li feia amb aquest jugador. Que ara la gent l'animés, que crida Rivaldo, Rivaldo. I aquí tenen la primera rebona, la que no hi havia en joc la pilota, la que ha passat el porter del Saragossa. I aquí tenen el xut que ha intentat Rivaldo. Amor, amor per Rivaldo. Canviat, és evident. Canviar-lo al minut 27 i solament per un equip, doncs fa lleig. I ara del Saragossa, un rodamons, Miquel. Siguin tots els secrets, Xavier. 4 contra 3. És Rivaldo, pareix de l'atac Luis Enrique. Segon pal. La segon pal que demanava l'Àngel Figo, prova Rivaldo. Buscant el cap de Luis Enrique. Fa la centrada Figo. Arriba Rivaldo a l'interior de la gran. Vegem què fa Rivaldo. Rivaldo busca una espai. Ai, que amb igualtat numèrica en moltes ocasions de Saragossa. El Barça ha disposat de bones oportunitats de centrada. Atenció al segon pal. La centrada de Rivaldo. Anterior l'assistència. Barça, Salades. Rivaldo. Encara Rivaldo. L'acompanya Roger. Li ha pres la pilota a Aragón. Endarrereix a Gué. Rivaldo. Encara Rivaldo. Rivaldo. Ha fet un retall ara sobre dos jugadors. El públic diu... Oh, encara Rivaldo. Garça. I aquí tenen el retall a dos. A Belsó i a Radimovka. Salades altra vegada. I altra vegada la pilota als peus de Rivaldo. Un bon canvi d'orientació. La demana Figo, ho ha vist Rivaldo, pilota per Figo. Mira, allò, xuts. No, no, no. Ocasions claríssimes de gol. Rivaldo,